Nens i nenes de Camprodon, tornem a estar aquí, al Campament Reial, i com veieu, torna a estar a punt perquè avui els Reis Mags de l'Orient entrin aquí i puguin gaudir del campament i us puguin veure a tots i cada un de vosaltres. Recordeu, de les 4 fins a 7:45 estaran aquí per poder-vos veure, i a 7:45 sortiran pels carrers de Camprodon, on jo mateix els donaré les claus perquè puguin vindre a les vostres cases a entregar els vostres regals. Espero que hagueu fet molta bondat i que tot aquest carbó no sigui per l'alcalde. Per tant, veniu, que us ensenyaré els trons dels Reis. Mireu, aquí hi ha el tro del rei blanc, que ens donarà algun que altre carmel. I seguim, aquí veureu el tro del rei ros. Què ens donarà el rei ros? A veure... monedes de xocolata. Per tant, ja ho sabeu, a veure el rei ros. I per últim, tenim el rei negre. Uf! El rei negre ens espera amb un regal. Espero que en algun d'aquests paquets hi posi el meu nom. Veniu cada un de vosaltres aquí a buscar el vostre regal. Us espera el rei negre. I per acabar, només dir-vos que us espero tots aquí un altre cop, de les 4 a les 7:30 amb cita prèvia. A les 7:30 sortiran pels carrers de Camprodon i desitjar-vos a tots i cada un de vosaltres i a totes les vostres famílies uns feliços Reis que us portin moltíssimes coses.